després d'haver recorregut aquests dominis mítics i obscurs com el regne dels homes. I si ho han fet, és perquè és a les seves estanteries més recòndites, on s'amaren els arcans d'aquesta raça d'éssers primordials que són les titelles. Però, retornem una altra vegada a la nostra conferència i els temes que havíem plantejat al principi. I per això, us he preparat unes diapositives que vagin il·lustrant una miqueta el text que tinc preparat per continuar amb la nostra conferència. Doncs, en efecte, han estat moltes les variants de les seves tècniques i dels seus castellets i teatrets, així com dels seus tipus i prototip. Hauríem d'afegir en defensa dels titelles, l'occidental té per costum projectar un lloc de simbòlic d'indubtable eficàcia pedagògica per la literatèutica en una època com la nostra, en la que tothom està convençut de ser el melic de l'espanya. En una època així, és crucial trobar els mecanismes capaços de desvelar el nostre doble ocult, rebutjat per una civilització que els titelles poden ocupar. I ocupen ja, de fet, un paper certament modest i circumstancial, però no per això menys important, en aquest procés general d'un nou desenvolupament de l'imaginari. Si fos un apèndix sense més del manipulador posat al servei del seu ego, ho correix aquest disbarat. Quan els titelleres deixen de sortir fins i tot a l'escenari, disfressats d'actors, representant un paper, amb una guitarra cantant una cançó, o jo què sé, fins i tot disfressats de conferenciant. Llorins d'ous aixafats, sabata, patata, estraga barata! Ah! Estic fins als nassos d'aquests que no paren de parlar. Sempre la mateixa història. No us podeu imaginar com ens costa treure'ls d'aquí. No paren de parlar. Quina xerrameca! El meu amo m'ha enviat aquí a aquesta terra, Catalina, amb l'encàrrec estimat de fer tot quisqui, la Santíssima. Bé, perquè veig, em sembla que se m'acosta un client. M'amagaré. Ah, no sigui que em descobreixi, ja veureu quin susto li fumaré. Per salvar-te de la bèstia ferotxa! Sant Jordi! Sóc Sant Jordi, el ben nascut! Com m'espasa, m'ho nascut! De l'Orient lluny, ara vinc, on va estar temoros 25! Sóc el cavaller de l'esperança, de qui tots tenen frisança, quan de mi tenen venjança, els que han fet les mans! Només de sentir la seva presència, i em fa bullir la sang! No temeu per la meva sort, bon home! Ja que jo heu de saber que estic molt acostumat a enfrontar-me amb aquestes bèsties, perquè jo, abans de ser Sant Jordi i patró de Catalunya, vaig ser torero a Espanya. Ah, torna-lo! Ah, ah, ah! Passi, passi, passi! Ah, torna-lo! Ah, ah! Passi, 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 passi! Ah, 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 ah! Conec molt bé amb aquest poble, sí. Ai, quina por! Que has vist el dragó? De quin dragó parles, Cristeta? Que no veus que no hi ha cap dragó i que, a més, aquest dragó, si n'hi ha, és de cartró. Ai, que valent que ets! I amb la bèstia a punt de sortir! Ai, parlant de bèstia, Cristeta! Ai, sí, estic tot emocionada! Ai, parlant de bèstia, Cristeta, no vols ballar una mica? Ah, no vols ballar? Sí! Que no és que està a punt de sortir el dragó? Que no, que ballem, ballem! Que no, no és l'hora de ballar! Que sí, que sí, que sí! Ai, per deixar-la prop, què és això? Ai, ai, ai! Ai, on està, que l'estaca? Prop, prop!
em fa veure així. No sé. Ah, però què? Què està? Em fa molta impressió. Però, fora, fora! Ai, molt bé, molt bé. I ara, anem per feina? Sí, anem per feina! Oh, el Serra, està boig? Això està ple de coses. Sí, el món dels nens és molt gran. Ple d'objectes. Ho fan per tenir companyia. Jo conec aquest individu. Ah, sí? Sí, utilitza el moment nou pels seus negocis bruts. Et refereixes al teatre aquell que estic com tu? Sí, mira quina maduresa que tenia. I per què ho he de fer, això? No ho sé. No sé què es deuria dedicar en realitat. Segur que era una tapadera. Mira què és això. Era un pervertit, mireu. Escolta, però... I això d'aquí què és? Gràcies, Emma! Gràcies. Ui. I ara què fem? Ara! M'has de seguir! Què vols dir? Que m'has de seguir! Segueix-me! Ai, que fas? No digues! Espera! Ai, està boig, aquest amic meu! Està boig! Espera! Ai, espera! Dóna'm l'espelma! Ah, l'espelma! Sí, i després em segueixes! Ui, està ben boig! Em sents? Sí. Apa, passa'm l'espelma. Sí, ja vaig. Té malic, té vigilat, no li cremis els budells, eh? A la una, a les dues, i a les tres. Passa mai. Tot el contrari del temps fort que aquest gent passa volant.